Julia va ser una nena prematura extrema, va néixer de 27 setmanes i un dia. Els primers dies és com una necessitat que tens d'estar aquí, perquè bueno, són cada 3 hores és la informació, cada 3 hores poden haver-hi canvis. El pare va començar a treballar perquè ella havia de marxar ja. Llavors sí que vam començar a establir com uns torns. Sents la necessitat d'estar. Clar, en el nostre cas hi havia un altre fill. Ens havíem de repartir, però és dur. A veure, el tema càmeres, jo explico la meva experiència com a mare i us donaré també l'experiència del pare. Quan no estava, doncs era aquest sentiment, no?, de dir, ostres, que mala mare, no? Estic a casa i ella està allà. Per ell, tot i que jo li passava el part, tenia la llibertat, no?, de poder veure la seva filla quan volia. Ho vivia a la seva intimitat. Clar, aquí la maternitat ve molta gent que no són d'aquí prop, fins i tot que són de fora de Catalunya, no? I entenc que és un recurs pues superútil i que els hi ve molt bé, doncs, per poder compartir l'experiència, pues, amb la família, amb els amics, perquè realment necessites molt aquest recolzament. Que al final no deixa de ser una situació que el que està en joc és la vida d'una persona. Davant la situació en què està en joc la vida d'una persona, tots els recursos són pocs.